Què serien aquestes festes sense un bon arbre de Nadal? Estan veient, aquest és es l'arbre de Nadal que està instal·lat així a l'hotel RH Bairent de la platja de Gandia. Les seues boles, les seues cintes i és es que estem ja en Nadal pràcticament. Molt bona vesprada, Tens de Magassina Telesafor eh, i avui anem a parlar de literatura. El saludem des d'ací, però ens anem a traslladar directament i de forma màgica a Ambra Llibres, perquè allí hem parlat amb dos convidats de Luxe que es parlen de les seues obres. Per una banda, un llibre que es presenta demà a Gandia eh, i es tracta d'un llibre molt especial, molt particular, eh, que es parla de la família Borja amb una revisió de documents relacionats amb esta històrica família, els Borja. Parlarem amb un dels seus coautors, Joani Borra, i també un altre llibre que es presenta el pròxim dia 13, «El ojo cósmico». La seva autora, Adriana Serlich, en ho conta. És un llibre de caràcter solidari i artístic, i és que uneix literatura i l'art en la lluita contra el càncer. Així és que anem amb els llibres perquè allà parlem amb els protagonistes d'aquest test de magasin de Telesaport. Mm -hmm. El ojo cósmico es el título del libre poemari que es el protagonista en esta primera parte de este test de magazine a teresa Ford. y a nosotros está la segunda autora Adriana Serlik. Adriana, muy buenas tardes. Hola, buenas tardes. Bueno, Hablamos de el ojo cósmico, una muy buena iniciativa literaria solidaria. Además, has contado con mucha gente que amigos, gente que te quiere, que han hecho posible este primer reto solidario, un libre, una exposición, ¿satisfecha con el resultado? Realmente muy satisfecha porque ha salido un libro muy hermoso, pero es hermosísimo porque han colaborado muchísima gente, muchísimos amigos. Eh, es un poemario mío con 17 ilustradores, prácticamente casi todos son de la zona de la afor. Una amiga mía de Madrid y un amigo de Taiwán, así que hemos unido eh, gente de muchísimos lugares. Y es para mí una. Ha, ha sido es una gran emoción poder sacar este libro, pero además es, es un libro que también me ha ayudado terapéuticamente a decir porque recoge eh, muchos momentos especiales de, de toda tu vida. Eh, recoge todos los, digamos, toda una serie de momentos del proceso mío del descubrimiento de mi cáncer del linfoma hasta prácticamente el momento que estoy a punto de morir y eh, bueno tiene que leer el poema y descubrirán por qué al final no muero. <laughs> Y luego tiene dos partes, dos que yo lo he seguido en primer y segundo paradigma. Y en el segundo paradigma es ya cuando yo ya estoy recuperándome del cáncer y eh, con, poem con diversos poemas, eh, bueno, sobre la vida, sobre, sobre la tarde en Gandía, sobre, sobre todo. Pero especialmente yo quería hacer de alguna manera un llamado a la esperanza que cáncer no signifique siempre, cuando uno lo menciona, hay mucha gente que ni se atreve a mencionar, cáncer es muerte, porque claro, como yo digo en el poemario, a mí en el, el año 2005 me dieron tres años de vida y estamos ya casi en el 2020. Por eso esto es una llamada a la esperanza, especialmente. Y para esto conté con 18 amigos ilustradores, más otro grupo de amigos que me han ayudado en la maquetación, en, en la distribución, en la edición del libro. Mm. Además hemos de decir que, que las obras que, que ilustran este, este libro se exponen en el Palau Ducal. Eh, creo que es exactamente Desde hasta. El que se presenta el libro. Se presenta. Eso no lo hemos dicho todavía. Claro. Se presenta el 13 próximo viernes. Próximo viernes. Se presenta. Nos falta poquitísimo. Dos, tres días, dos días. Se presenta el viernes 13 de diciembre a las 19:30 horas en el Salón de Coronas. Sí con música que me acompaña mi amigo de Cimat eh, Sista Escribuela, eh, un extraordinario percusionista, y luego pasamos al Salón de Exposiciones, donde se, est se estarán los originales de las ilustraciones, de las 18 ilustraciones que están en el libro, más otras, y bueno, y todo es a beneficio de la Asociación del Cáncer, sí. de Gandía. Pero eso ya creo que hay otra vocecita sí, que sí. lo comentará. Una cosa, antes de nada, hasta el 12 de enero se podrá hasta visitar esa exposición. Exactamente, esta exposición que verdaderamente es una, una exposición muy especial porque eh, son ilustradores que tienen, que hay, hay fotógrafos, hay dibujantes, hay grabadores. Eh, hay pintores, es decir, que toma todas las gamas de las bellas artes. Sí. Y es una exposición que realmente va a ser muy, muy buena con grandes artistas. Y decíamos, Adriana, que esta es el, la primera entrega, por decirlo de alguna forma, de, de ese reto solidario, de ese proyecto eh, que supone crear eh, la literatura, el arte en general. Eh, a favor de la lucha contra contra el cáncer, ¿no? Que va a ser una cita anual. Va a ser una. En principio ya hemos hablado y ya eh, eh, Balbina del Palau nos dijo sí. Os esperamos el próximo año. El próximo año saldrá otro libro que podrá ser poemario o será narrativa, no lo sabemos todavía, con ilustraciones que también se van a exponer en el Palau en esta misma época. ¿no? Sí. Eh, claro, ahí está el Palo Ducal, Balbina Sendra, la has nombrado, que es la directora del Palo Ducal, eh, que la verdad es que es todo un equipo fantástico y que tiene muy en cuenta esa parte social eh, del, del, Palau, del Palacio Ducal. Hicimos hasta el 12 de enero, se presenta este próximo viernes este libro en el Palacio Ducal. ¿A qué hora has dicho? A las 19.30 horas. A las 7 de la tarde se presenta y luego hasta el 12 de enero estará esa exposición, una exposición eh, que las obras van a salir a subasta para que la gente pueda apujar y todo, eh, todo eso irá a beneficio de la Asociación Española contra el Cáncer y aquí tenemos una fantástica, maravillosa delegación. Eh, que està representada per la seva presidenta i així està amb nosaltres Maribel Codina. Eh, Maribel, molt bona vesprada. Molt bona vesprada. Bueno, eh, suposo que encantada eh, de tindre Adriana entre les files de l'Associació Espanyola contra el Càncer i la Delegació, una dona Mm, pues, inquieta culturalment parlant, una dona lluitadora, tu ho has dit, i que ara eh, pues, té este repte solidari amb l'Ojo Cósmico i aquestes il·lustracions, aquestes obres d'art, eh, que aquesta subhasta anirà, tot el que recapte anirà a benefici de l'associació, la, de l la lluita contra, contra el càncer. Evidentment, perquè la lluita contra el càncer el que nosaltres en l'associació fem és poder ajudar a quan més gent millor i el que no sap molta gent és que eh, la primera bomba de cobalto que van a obrir en Espanya la va, la va pagar la Fundació de l'Associació contra el Càncer, que no sols estem a, al costat de, del, del en el psicòleg, i estem al costat de, que tu també ho saps, en investigació i en, i en ajuda de, de prevenció. Mm. Eh, teniu una confiança plena en este, en este projecte Evidentment, i veure la il·lusió com a, els pintors, eh, bueno, tots eh, els fotògrafs, sí. fotògrafos, tots els que han aportat el soberano de arena en el en el libre la ilusión en que la porta y Adriana con la, la bueno porque Adriana según la la mare o sea entonces te que ir ahí se sí. mueve el libre claro que se este paran de, de fotos de grabados de de, de pintures mm. es fantástico no esta iniciativa eh, yo quiero agradecer a todos los amigos que han colaborado conmigo pero además con muchísimo entusiasmo ¿Por qué? Porque todos tenemos o hemos sufrido o tenemos a alguien familiar, a un familiar que ha sufrido o sufre de cáncer. Y se han sentido realmente muy tocados en esta iniciativa y han colaborado muchísimo. Por eso en la exposición habrá ilustraciones, las, estarán todas las ilustraciones del libro, más algunas otras obras más también. para el, para nuestra subasta y es una exposición excelente. Ah, no. Eh, eh me va a recordar, Maribel que eh, dèiem que eh, es est, estos proyectos, proyectos como que a esa investigación contra contra el cáncer, eh pero sobre todo eh mejorar la calidad de vida dels, dels pacients que això també es es primordial. Evidentment, els el lo que estem fent són molts tallers i estem fent teràpies per a que els malalts que si tenen lesions i si tenen Juguen, porque no, la enfermedad dice amor de rastre, de rastre, sí. de... Y entonces lo que volemos es que se que se virus y que se senquen ve mm. eh, Yo creo, Maribel, que si estén hablando del ojo cósmico de poesía y este mal a la autora... Eh, es obligado, Adriana, que nos leas algún fragmento, pequeño fragmento del contenido de este el ojo cósmico. Pues yo leeré el final del poema número 6 que dice... Tengo un linfoma y estoy sola. Me dije, ¿y ahora? Pensé en mis proyectos, emprendí la marcha preparada para vencer, para cumplir mis planes, cada uno de mis viajes. No me vencerá. Es el reto de vivir, ¿no? Exacto. Es muchos me dicen eh, eh, muchos me dicen pero Adriana pero qué es lo que pasa y yo me río porque me cuentan hace unos días me contaba una enferma cómo estaba pasando la quimioterapia y me lo contaba como si yo no conociese lo que había pasado y yo me me dio un poco de risa porque yo la he vivido y la he sufrido entonces pero ca claro cada enfermo siente como que está solo y que esa experiencia que es tan terrible eh, necesita comentarla y necesita un apoyo no sí. y yo decía no te preocupes ya saldrás ya vendrás a contarme dentro de unos cuantos años esa experiencia sí. y eso es lo fundamental es una experiencia que se pasa y luego seguimos viviendo sí. porque lo fundamental es co considerar que el cáncer es otra enfermedad crónica, como hay como la diabetes o como tantas otras, es una enfermedad crónica. Algunos salen mejor de esas enfermedades crónicas y otros peor. Pero lo fundamental es tomar la enfermedad con las manos y decir voy hacia adelante. Eso es lo fundamental. Esa es la actitud eh, positiva ante, ante todo y sobre todo ante los pro, eh, posibles eh, problemas. Decir que el ojo cósmico está a la venta, creo que son 10 euros el precio. Exacto, va a estar a la venta eh, eh, 10 euros y luego las obras, las ilustraciones, haremos una especie de subasta, partirán todas del mismo precio y luego cada uno las personas pondrán lo que ofrecen y aquel que haya ofrecido más por esa obra eh, se llevará la obra eh, te digo que como muchos muchos hablan porque bueno esta hojita forma parte de un dibujo de Tony Dura, que está por aquí, y todo el mundo, oye Adriana, una obra de Tony Dura, una obra de Tony Dura, y ya tiene no sé cuántos pretendientes, vamos a ver quién se lo pues, lleva. Hay que pujar, porque en definitiva estamos aportando en esa lucha eh, contra el cáncer, estamos aportando para la investigación contra, contra esta enfermedad. El divendres próximo, es Bellem en la Palau Ducal, ¿no Maribel? a todo el mundo, porque caudirán de moldearte. Perfecto. Vuelve eh, Adriano, un placer eh, volver a compartir todas estas iniciativas y este viernes en el Palacio Ducal y volveremos a hablar de otras próximas eh, de otros próximos proyectos. muchos, muchos, muchos proyectos. Gracias. Maribel, el divendres es veiem el producal. Gràcies. Moltes gràcies, Dani. Gracias. Nosaltres eh, posem el punt i seguit al test de magasin Natalia Teresa Por Record en l'Ojo Cósmico es presenta este pròxim divendres al Palau Ducal i també s'inaugura aquesta exposició que vostès poden pujar poden participar en aquesta subhasta, en aquestes dècets magnífiques obres d'art i tot per a la investigació contra el càncer. Punt i seguit, perquè ens visita avui també Joan Iborra. Durant la primera meitat del segle XVII, al voltant de l'acord dels ducs de Gandia i del poderós cardenal Gaspar de Borja, es redacten una sèrie d'obres destinades a exalçar l'antiguitat i la noblesa dels orígens de la família Borja, posades en dubte des de l'època del papa Alexandre. D'aquestes obres, la majoria encara inèdites, n'editem avui una de les més antigues, la progenie clara i origen de l'antiquíssima i noble família de Borja, escrita en 1621 pel jurista, historiador i poeta valencià Joan Baptista Roig de la Penya i adreçada al setè duc de Gandia. Roig de la Penya construís un discurs genealògic basat en la idea de l'origen reial dels Borja a través de l'ascendència de Pero de Atarés, senyor de Borja, revisada a la llum d'una col·lecció de falsos documentals i literaris de probable fabricació pròpia que inclou en l'obra. A partir d'aquí vestix una detallada genealogia dels fins a arribar als seus dies, que va ser continuada per un anònim al segle XVIII. Para de, de la familia Borja, y es que son los protagonistas eh, de este libro... del cual anima a hablar a y que se presenta de Ma, al es de la Vesprada, en la Casa de Cultura de Gandia, en la Casa de la Marquesa. Y a nosotros, eh, Joan y Borra como coautor de este libro... progenie clara y origen de la antiquísima y noble familia de Borja, la primera crónica sobre el Borja de John Baptista Roche de la Peña. Joan, muy buena Vesprada. Molt bona esperada i gràcies per convidar-me. Bueno, suposo que tot un plaer eh, indagar i treballar aquest tipus de, de documents al voltant de la família Borja, que eh, no hem de dir res eh, respecte a aquesta família de sobre coneguda i que té el seu lloc en la, en la història. Eh, però comenta'ns eh, d'aquesta edició crítica, i eh, dic perquè l'has treballat junta amb Maria Toldrà. Maria Toldrà de Barcelona, una filòloga de Barcelona. L'hem fet a quatre mans, entre ella i jo, per a editar el text, anotar-lo i fer la introducció. Mm. I comenta'ns, eh, en quin objectiu, en què, què, què és el que ens aporta aquest llibre que es presenta demà a la Casa de la Marquesa? Pues és un projecte antic, naix en 2010, quan es fa el Congrés d'Esborja, a Gandia i a, i a València, jo vaig presentar una ponència sobre el Roig de la Penya, justament eh, eh relacionada ja amb la crònica de 1621, la crònica del segle XVII i es va quedar ahir però no es va editar la crònica que, en què estava basada la meva ponència. El, fa un temps ens van demanar, tant a Maria com a mi, si podíem enllaçar aquell projecte eh, inicial que es va publicar en la revista Borja, allargar-lo més, analitzar el contingut de la crònica i editar la crònica. Uh -huh. I ahir es llançarem, Maria i jo, a treballar i anar desentanyant tots els misteris que portava la crònica, perquè té molts misteris i té moltes històries d'aquelles que necessites fer una recerca important perquè aporta documents falsos, els, els inventa, per tal de buscar un un parentiu, un, una relació familiar directa amb la reialesa de la Casa d'Aragó. Necessiten ser de la reialesa i no ser de la noblesa normal. Eh, expliquem un poc més aquesta part última de, de la noblesa, no de la noblesa normal, per dir-ho d'alguna manera, sinó destacar la part més, més reial no? de la família. Clar, és que la diferència és que eh, si ells eren de l'aristocràcia, ells volien ser una miqueta més, volien ser de la, de la casa reial d'Aragó. No del casal de Barcelona, sinó del rei d'Aragó anterior a la unió entre el Principat de Catalunya i el, el, el regne d'Aragó. I tram, el Ros de la Penya va tramar una història a través d'una possible eh, situació estranya, un parlament que no consta en els anals, no consta en els documents, en el que probablement Pedro de Teres, que era senyor de Borja durant un temps, eh, podia haver accedit al eh, regne de, al, al reialme, al regne d'Aragó, ser rei d'Aragó, aclamat per el Parlament. Ell va renunciar per orgull, segons comenta Zurita, i al final no va ser. Però no hi ha cap document que diga que efectivament el Parlament o les Corts es van fer i que se li havia oferit a Pere d'Atalés la possibilitat de ser rei. No existeix això. Mm. Eh, clar, este treball, eh, Joan, no té res a veure amb, amb enfrontar-se a un llibre, a un full en blanc i crear una, una història, publicar un llibre, editar una història, és, és un, un treball completament eh, diferent. I com, com es, es planifica aquest treball? Perquè hem de dir coautor, ho hem dit amb Maria Toldrà, Maria està a Barcelona, eh, clar, és un treball molt específic, i com s'estructura, es com es planifica aquest treball? Primer el que hem de fer és tindre el text. La primera tasca és editar el text, és a dir, transcriure'l des de l'original manuscrit, posar les notes, fer les correccions, veure si n'hi ha alguna variació en algun altre document, en, en, algun altre paper, i una volta tot això fet i col·lacionat, i a la mà del test comencem. Per on comencem? Capítol a capítol, qui és el personatge, si és uh, duc de si és duc d'allà, si és senyor de Beal, si és senyor de, de Besalú, qui són els fills, perquè tot això apareix dins de, de, de la crònica, i has d'anar contrastant la informació que diu el cronista amb la realitat, que sí que tenim documentació i tenim informació. I eh, en, cases, en molts casos sí que la informació és verídica, però això li interessa al cronista, perquè a l'hora d'escriure un capítol sobre determinat duc, el que fa és recolzar-se en la veracitat de les seves afirmacions i tractar d'introduir alguna informació que no és precisa o que no és ajustat a la realitat perquè li convé als seus interessos. I això és fàcil de, de detectar? Home, algunes vegades és molt, la, la, molt, evident. La, molt, molt evident i, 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 el traç és molt gros, no? com per exemple eh, parla d'uns uh, poemes i no sap treure seu si dos dits i diu igual pot ser de Jaume Roig que de ja Panyaràs. <laughs> I és una manera de buscar-li la, la forma de que tots els que parlen d'esborxa eh, parlen bé i, per tant, el que fa és destinar a cada persona, és a dir, a, a cada família que es crea, cada descendent, cada generació, crear-li un capítol. Mm -hmm. I a partir d'ahir comencen les, les històries. Però això no és una cosa que facin esborja. Això ho han fet tots els nobles. Tots els nobles han volgut. Pensem, per exemple, que els centelles li encomanen a Gaspar Escolano, que és un cronista del segle d'Eneus, un, un religiós del segle XVII, de, perdó, publica en 1669 i el fa descendent dels creons grecs. És que, és que són coses que dius... Per què? Perquè això dona... Eh, com el diria, donar prestància, donar prestigi, donar nom a la família si és tan antiga. No és prou ser de l'època de la conquesta o del test de Jaume I. Mm. Necessiten aportar una superioritat sobre la resta de la societat. Mm. Eh, suposo que haurà estat un treball, eh, Joan, eh, molt, molt satisfactori, molt enriquidor, eh, però costós també, no? Perquè estem parlant de, de eh, revisar, revisar i revisar al detall eh, diversos documents. Clar, és que hi apareixen documents que tenen l'aparença de, de, de verídics, de, de, de certes, de reals, i després, a l'hora de buscar l'arxiu, veus que eh, l'autor el que ha fet ha sigut elaborar-lo ell i eh, després donar-lo com com antic, com per bo, perquè com hi havia paper antic i es podia fer aquesta sèrie sí. de coses, el que fa és falsificar els documents perquè li interessa. I li interessa per què? Perquè si no existissin eixos documents no podia traçar aquesta realitat. Mm. Perquè en el llibre d'Esfer de Jaume I, quan diu, a veure, on estan els Borja? Doncs pues venen famílies Borja, però vol dir que estiguem Borja? No, vol dir que venen de la ciutat de Borja. Però eh, la gent no vol dir que quan arriba a Oriola o arriba a Xàtiva la família Borja es quede allí ja, perquè sí que és cert que apareixen alguns cavallers, però no eh, hi ha documentació que siga fidedigna per a dir és es que este és es el primer que arriba i que es queda i que forma la família Borja. Mm. Això no arriba pràcticament fins al segle XIV, sí. i ell està remuntant-se al segle XII. Ah. Tant, estem parlant d'una època en què la documentació és escassa, ell està en el segle d'aixà, encara podia haver algun tipus de documentació, però ara mateixa eh moltes de les afirmacions hem localitzat que han sigut pergamins i documents falss. Ah. Eh, Rafa Campos també ha participat, no, en en aquesta història? Ah. Pues és que eh, com eh, el llibre està dedicat al setè Duc de Gandia, al Duc Carles de Borja. Eh, i volíem, en certa mesura, que tinguera una relació amb Gandia. Eh, vam parlar en l'editorial i vam acordar que la portada eh, seria una imatge del Palau dels de Gandia. Així sí, la tenim, aquesta, aquesta portada. La galeria, un, un dels frescos. I vam cont contactar, en Rafa Campos va vindre van al Palau i va fer la foto i és la la imatge que il·lustra la portada del llibre. Mm. Bueno, hem de dir que Rafa Campos i tu formo part de l'Associació Cultural La Goleta, que junta tres i quatre edicions, és que convideu a aquesta presentació demà, anem a recordar-ho, en la Casa de Cultura de, de Gandhi, la Casa de la Marquesa, a les 8 de la vesprada, eh, presentació eh, d'aquesta obra que ens torna pues, a portar al món eh, a la vida de la família, la família Borja amb una revisió, una edició crítica a Cura a Teua, Joan i de Maria Toldrà, i, i suposa que tothom podrà disfrutar amb la lectura d'aquesta obra. Però la veritat és que si sí, té una part que és una mica eh, uh, més, més pesada, més difícil de pair, però després és una historieta, una historieta com aquelles que ens agraden tant i que són divertides i que planteja i que i plantegen històries impossibles, després es converteix en una genealogia típica, no? Pues, eh, es va casar en fulana i tal, va tenir tants fills, van tindre aquest títol, van tindre l'altre títol, però al principi, quan parla de les maganxes que fan els uns per a conquistar eh, eh la ciutat de Borja, que és fals, que no la va conquistar, i que la va conquistar el senyor de Bear, com adopta la, la simbologia de Bear, que és el cap del, de, del bou, com a simbologia pròpia i l'atribuix a vostre. Però totes les coses, quan les coneixes, pues, la veritat és que eh, és una, una lectura molt, molt, molt apetitosa. Perfecte, Joan Iborra. Moltíssimes gràcies. Una vegada més, un plaer eh, tornar a, pues, a estar així en este racó del magazín a Teresa Fort. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres per pues, ser tan receptius a, les, a, a, la, a la cultura i demà a les 8 es veiem a la Casa de Cultura. Demà a les 8 a la Casa de Cultura, moltes gràcies. Gràcies. Nosaltres eh, posem el punt i final des d'ací, des d'Ambra Llibres, que ja saben que sempre que parlem de literatura eh, venim a este raconet en moltes de, de llibres que és fantàstic en un ambient que recomanem. Eh, que ací poden trobar lectures de tot tipus, del gènere que vostès eh, busquen. Si és que posem el punt i final, este test de magasin a Telesafor.